Les pastures del Montseny, íntimament lligades a l'activitat ramadera, tenen una alta diversitat biològica, però en molts casos s'estan perdent per abandonament, però també pel canvi climàtic. Per tal de garantir-ne la seva preservació, s'ha iniciat un projecte de recuperació de les pastures al Parc Natural. 5 persones de la Fundació TAC Osona han treballat en la recuperació i millora de 24 hectàrees d'espais oberts de la finca pública del Matagalls, que és propietat de la Diputació de Girona. L'activitat està impulsada per aquesta entitat i l'obra social de la Caixa. L'objectiu és estimular polítiques que vetllin per aquesta activitat històrica dins del massís del Montseny i que no es perdi. És un patrimoni biològic que està patint els efectes negatius de l'abandonament de les pastures, en bona part ocupades per matollars i falgueres. Actualment ja hi pastura un ramat de 10 vaques i està previst que arribi a 17.